El conjunt de Còrdoba forma un dels primers exemples del tipus hipòstil de mesquita, el més idoni per resoldre les necessitats de la comunitat musulmana. En la primitiva construcció d'Abd al-Rahman I, l'haram, o sala d'oració, constava d'11 naus de 12 trams cadascuna, amb columnes i capitells tant romans com visigòtics, segons el sentit eclèctic de l'art musulmà. Flexible i adaptable, aquest bosc de 514 columnes albergava petites reunions dels mestres amb els seus deixebles, passejades de grups d'amics, sentències dels cadís després d'escoltar les causes judicials i immenses aglomeracions per a fer els resos preceptius. Els arquitectes d'Abd al-Rahman I dotaren d'altura i lluminositat el conjunt gràcies a un enginyós sistema de suports sobreposats. Sobre les columnes, les pilastres sostenen arcs de mig punt i s'enllacen amb arcs de ferradura que les falquen. La dicromia de les dovelles, blanc i vermell, correspon als materials usats, pedra i maó. Aquest cromatisme i la major amplitud dels arcs superiors accentua l'esveltesa i lluminositat del recinte i li dona un ritme únic. Simbòlicament, aquesta sala mostra la imatge d'un oasi de palmeres, singular enclavament per reconfortar-se en la immensitat del desert. Abd al-Rahman II va allargar l'haram en 8 trams. Al-Hakam II hi afegeix 12 trams més. Va construir un nou mihrab, enriquit amb mosaics d'origen bizantí. Fornícula situada en el mur de la Qibla, que assenyala la direcció a la Meca. A Còrdoba, al sud, indicant la via de penetració a la península. La seva única funció era la de donar ressonància a les paraules de l'imam i en cap moment no el podem confondre amb l'altar cristià. El seu espai intern és coronat per una volta que facilita extraordinàriament l'efecte sonor. Realitza la maxura i introdueix la volta d'arcs encreuats. Aquesta volta hispano-musulmana, de base octogonal, se sosté sobre uns nervis creuats que deixen un espai central cobert amb gallons de volta. La maxura, lloc reservat al califa com a primer imam, és un espai de gran bellesa en què hi ha combinats arcs de ferradura i arcs lobulats. El Mansur hi va afegir 8 naus més i va descentrar el mihrab. Aquesta ampliació lateral, de menor importància i inferior qualitat, correspon més aviat a l'interès propagandístic que tenia per assemblar-se als califes. Així es va aconseguir la planta definitiva de 19 naus. La mesquita és plena d'elements decoratius, de forma abstracta, d'enorme bellesa. Aquesta decoració arriba a amagar l'estructura global de l'edifici. Per això, la societat musulmana valora el treball del decorador damunt del de l'arquitecte, que, a diferència d'Occident, és considerat com un simple artesà. Això és reflex d'una cultura en què forma i funció no tenen necessitat de correspondre's, en què la sensualitat no està renyida amb la raó i en què l'ornamentació no està subordinada a l'estructura espacial.